Hotel-restaurant La Perla. Hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla. Tracte familiar amb un servei professional. La Perla. L'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola de nou, benvinguts a la banqueta d'Olot Televisió per repassar l'actualitat esportiva del cap de setmana. Les temporades doncs acostumen a ser llargues pels clubs esportius, però quan arriben aquest moment, els mesos de punt d'arribar a l'estiu, és quan es confirmen doncs tots aquells mèrits arrossegats al llarg de la temporada o també aquells de mèrits que fan tornar trist i plantejar-te les coses de cara a la temporada següent. Avui parlem d'un mèrit, el mèrit del Club Bàsquet Olot, que ha aconseguit la seva permanència a la Primera Catalana. En parlarem amb Werner Esteller. Werner, bones. Això ho farem d'aquí a uns moments a l'entrevista, però és un clar exemple de com el treball constant al llarg de tot el curs acaba donant els seus fruits, ja sigui encara a través d'una promoció per evitar baixar de categoria, però al final el que compta és això, complir amb aquests objectius i assentar-se, confirmar-los el que ha estat el treball al llarg de la temporada. Avui a la banqueta parlarem de tots aquests temes. Avui a la banqueta, la Cistella és la protagonista del programa. El sènior femení del Club Bàsquet Olot és de Primera Catalana, un objectiu complert i merescut. En parlarem amb el seu entrenador, Werner Esteller. Farem un ampli repàs al que ens ha deixat de si el futbol en els darrers dies, l'actualitat de la Unió Esportiva Olot, la Copa Catalunya entre les Planes i el Besalú o l'evolució dels més petits centraran aquesta part. Durant el cap de setmana hi ha hagut molts esdeveniments esportius. El Festival de Patinatge destaca entre tots ells, però també tenim raid, escalada, atletisme i ho repassarem tot, com sempre, asseguts a la banqueta. L'esport, això, a vegades doncs, ens fa viure amb neguit el que passa al llarg de la temporada, però, per sort, doncs, els èxits a vegades doncs ens fan estar contents i avui és un d'aquests dies amb la permanència del Club Bàsquet Olot Sènior Femení en aquesta Primera Catalana. Werner Esteller, entrenador del Sènior Femení, benvingut a la banqueta. Bones, gràcies. Entenc que ha estat un alliberament. Ha estat un descans al final de temporada, una temporada llarga, sempre quan s'acaba i si s'acaba per bé, és un descans i una felicitat. He sentit en talls de veu, recollits, que no es mereixeu fer aquesta promoció de descens i que el 2-0 definitiu, perquè hem de recordar que el resultat del segon partit ha estat de 49-55 a la pista del Cervera, que era l'altre equip que disputava aquesta eliminatòria, doncs bé, doncs que potser no us mereixeu i que per tant aquest 2-0 rotund certifica el bon treball fet al llarg de la temporada. Honestament creiem que no, que havíem fet una temporada com per salvar el play-out. De fet, vam entrar l'última jornada, va ser l'única jornada on vam estar matemàticament i al final de manera efectiva en aquest play-out. Havíem estat fora al llarg de tota la temporada, creiem que no ens ho mereixíem i teníem ganes de demostrar el que finalment hem fet. Que al final, si mirem de tot el play-out, del nostre grup, tant de final a 4 com del play-out, de moment hem sigut els únics que han sigut capaços de treure l'eliminatòria a favor. I ho han tret per la via ràpida i això doncs, es veia sobre la pista amb l'alegria de les jugadores un cop acabat el partit. Ara veurem tot seguit aquestes imatges d'aquesta alegria. Entenc que quan acaba és aquesta explosió necessària i un dels moments més bonics de l'esport. Més bonics, més emocionants. I ho comentàvem amb l'equip
quan les coses van tan apretades, van tan justes, acabar amb aquesta felicitat és una doble felicitat, amplifica aquesta, bueno, aquesta emoció final, i tot ho val en aquell moment. Vam acabar realment emocionats del treball, del resultat del treball ben fet. Com vas veure el rival, el Cervera? Cervera era un rival que enganyava. Va venir aquí a casa el primer partit amb 6 sèniors, semblava que ja anaven de cap a caiguda. Era un rival que les tendències eren contràries a nosaltres. Ells venien de salvar el descens directe, havien tingut una nova oportunitat, era un premi aquest play-out. Nosaltres veníem d'estar sempre fora i caure a última hora, semblava com un càstig jugar aquest play-out, i les il·lusions eren contraposades en aquest aspecte. Ells els van presentar en 6 sèniors, nosaltres, com aquest final de temporada, aquests 3 últims mesos, teníem les 7 sèniors que formem part de l'equip perquè teníem lesionats i una júnior. Va ser un rival difícil que vam intentar explotar el nivell físic nostre, les nostres cames i el nostre caràcter, i evidentment un equip de primera com el Cervera, tot i la posició que ocupava, ens va plantejar dubtes i guerra des del primer partit. És que va ser un partit curiós perquè va començar en aquest últim partit molt fortes, establint les diferències més àmplies del partit, però mica en mica, de forma progressiva, el Cervera va anar retallant distàncies, i fins i tot hi va haver-hi un moment en l'últim quart que es va arribar a posar per davant. Sí, clar, en aquell moment, per sort, es va recuperar la bona dinàmica ofensiva, però no sé, en aquell moment, de que quan el Cervera tornava a estar per davant, si us van venir alguns dubtes. No, havíem viscut aquest partit, va ser molt similar al partit de casa, on vam agafar una molt bona renda a la primera part. Al tercer quart sabien que ja es fan fortes, és un equip que ha estat patint tota la temporada i estan acostumades a patir, elles també eren molt conscients d'això i sabia que el seu moment arribaria. A diferència del partit de casa, allà a casa seu amb el públic apretant, van ser capaces de posar-se per davant al final del tercer quart. Ens va costar entrar a l'últim quart, no vam anotar fins al minut 6, i aquí és on crec que la nostra veterania i el caràcter ens va fer afrontar al final del partit sense dubtes aparents del que havíem de fer. Sabíem que havíem lluitat molt al llarg de l'eliminatòria i què havíem de fer per treure-la endavant. S'ha salvat aquesta primera catalana. Entenc que era el gran objectiu d'aquesta temporada. De cas a la temporada vinent, primer de tot, quan entres a ser entrenador del Club Bàsquet Olot Sènior Femení, fas acompanyat d'un equip tècnic amb la intenció d'establir-vos, de sentar-vos en l'equip al llarg d'un temps. Bernie Esteller estarà a la banqueta l'any vinent? Ara dèiem, nosaltres el plantejament de la temporada vinent ara era descansar una setmana. Sí, nosaltres estarem al capdavant de l'equip. El projecte que havíem pres amb el club no era d'un any de la nostra presència, és un projecte de club, no d'equip, en aquest cas. Hem de treballar per tornar a fer, com aquest any, un equip sòlid per mantenir la categoria que entenem, que és la categoria que, per tal i com s'està treballant dins del club, és la que ens mereixem. I estarem l'any vinent. Espero convèncer els companys que he tingut de l'estaf tècnic aquest any perquè m'acompanyin en aquest segon any d'equip, i de seguida que tanquem aquesta setmana que ens hem donat tots de descans, començar a despenjar telèfons, a parlar amb tothom i veure com consolidem en aquesta segona temporada del projecte. Així avui trencam la setmana de descans, com aquell qui diu. No, és evident que ara tot està calent, hem de viure els moments pels quals hem treballat, i ara toca el moment de gaudir i de respirar, que és el que ens mereixem ara. Tancarem la temporada amb un sopar del sènior aquesta setmana, i després ens hi tornarem a posar la vinent, amb molta feina que ja tenim, òbviament, avançada, perquè així ha de ser, però tot ha de tenir el seu procés. Entenc que la intenció és aquesta, doncs, que l'equip, el nivell de l'equip, en aquests moments estem a primera catalana, però sobretot d'anar cap en una línia, d'anar-se convertint mica en mica en un dels equips forts de la categoria. Seria aquest l'objectiu? Hem d'intentar que les jugadores que tenim a baix, poder-les mantenir
a dins del club. Aquest seria el primer objectiu, que puguin arribar a l'equip, que aquestes jugadores que han mantingut la categoria al llarg de l'any es mantinguin i sàpiguen arropar aquestes incorporacions de baix. També d'anar a buscar, a la mesura de les nostres possibilitats, el talent d'allà on el tinguem a l'abast, convèncer el nostre projecte d'equip i de club per atraure a la gent que té possibilitats d'arribar a l'equip. I amb això, consolidar amb aquesta segona temporada, sí, consolidar un equip que no sigui tan curt d'efectius com aquest any, que ens hem acabat la temporada amb 7 fitxes de primer equip, intenta que sigui un equip més llarg, que és el que ens agradaria. Parles molt del concepte club, entenc que el projecte, com bé dius, és de club, no d'un sol equip, que hi pugui haver de forma puntual en la primera catalana o en el cas del masculí, concretament en els sèniors, etcètera, etcètera, sinó que va molt més enllà en el Club Bàsquet Olot. Com veus les jugadores que pugen? Bé, tenim un treball, una feina molt bona. Aquest any ens han acompanyat molt l'equip júnior, ens ha acompanyat, i són fets diferencials que et marquen el devenir del que... De finalment el que pot ser. Si parlàvem a l'inici del Cervera, que eren 6 jugadores, el problema del Cervera com a estructura del club és que no tenia un sub-21, un sub-25, perdó, ni un júnior, havia d'estirar de cadets. És molt difícil, en una categoria com és la de primera, anar a buscar que el salt de cadet sigui el que et doni les garanties de continuïtat. Nosaltres aquesta estructura la tenim, i ara entenem que hi ha jugadores que poden fer un salt. Ens han estat ajudant tota la temporada amb els entrenaments i ha arribat el moment de consolidar la plaça la seva plaça dins de l'equip. Optimista de cara al futur? Sí, sí. Sempre ho hem sigut d'optimistes amb aquest equip. Ens hem trobat amb un equip humà extraordinari, amb aquest sènior. Per sorpresa nostra no ens esperàvem. Hem disfrutat molt de la temporada, amb elles com a persones, com a equip i com a jugadores. En moments els hem tingut de tots colors, com és una temporada llarga com la nostra, i volem consolidar aquest equip humà i nodrir-lo de gent jove que ens aporti. Bé, doncs de moment el que toca és estar d'enhorabona per aquesta permanència de la primera catalana, descansar ja, Ernest Teller, a partir d'aquest moment, doncs ja et deixem una mica en pau. Una mica, però de ben aviat ja tornarem a riar doncs, les notícies esportives pel que fa al Club Bàsquet Olot. Moltes gràcies per ser aquí avui a la banqueta i gaudeixo d'allò més. A vosaltres, gràcies. I bé, seguim en el món del bàsquet perquè ara toca parlar del Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc, que tenia dues cites importants aquest cap de setmana. Es tracta de la fase de permanència del seu equip de tercera catalana, que els enfrontava a l'Aula B i que podien acabar determinant l'eliminatòria aquest dissabte en pista pròpia, Sant Joan les Fonts, i també de la Copa Catalunya, que disputava el seu Sots 21. Les imatges precisament que veiem en pantalla són d'aquest Sots 21, que va participar en el campionat disputat a Porqueres com a campió gironí. El que passa és que a les semifinals va perdre contra el campió tarragoní, el Reus, per 66-74. Al final, aquest campionat, aquesta Copa Catalunya, va ser guanyat pel Martinenc per 72-62 contra el Reus, el Butxí, del Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc. I pel que fa a l'equip de tercera catalana, doncs no va poder sentenciar l'eliminatòria de permanència, i això que havia aconseguit guanyar el factor camp, i al final va perdre per 69-78 en pista pròpia. Sant Joan les Fonts haurà de jugar un darrer partit a la pista de l'Aula B. I ara passam al món del futbol, i primer de tot deixeu-me donar les gràcies al Sant Privat de Futbol perquè ens ha fet entrega d'aquesta fantàstica samarreta de l'equip que en aquests moments està disputant la categoria del grup 17è d'aquesta tercera catalana. Moltes gràcies al Sant Privat per aquesta samarreta. Recordeu, tots els clubs esportius de la Garrotxa, si voleu, ens podeu fer enviar merchandising per anar-lo posant en el nostre set del programa i d'aquesta manera retre també el nostre particular homenatge a tot l'esforç que vosaltres feu al llarg de la Lliga i de la temporada. Passem ara mateix en el bloc de futbol, començant parlant de la Unió Esportiva Olot, perquè ja està havent moviments de mercat. Comencem per les baixes, com són, per exemple, de 5 jugadors.
Es tracta de Lluís Micaló i David Vigues, defenses, el migcampista Yeray Sabariego i els porters Òscar Bastida i Moha Chaoui. Els defenses David Vigues i Lluís Micaló, especialment aquests dos, han tingut una llarga implicació amb el club en les dues darreres últimes temporades, arribant a disputar més d'un centenar de partits entre els dos. No hi ha hagut tanta sort amb Yeray Sabariego i tampoc amb els porters Òscar Bastida i Moha Chaoui, perquè els tres han patit lesions en el tram final de la temporada. Això sí, la Unió Esportiva Olot deixa a Yeray Sabariego i també a Òscar Bastida de recuperar-se de les seves respectives lesions amb el club en aquesta pretemporada i tornar a parlar un cop hagi passat aquesta pretemporada i s'hagi vist l'evolució de les seves lesions. I seguim parlant del mercat de la Unió Esportiva Olot o el que envolta el club olotí, perquè es posa en òrbita un davanter garrotxí. Es tracta de Marc Nierga, l'ariet garrotxí de la canya. Va arribar a disputar un total de gairebé 60 partits oficials amb el Lleida Esportiu, però no ha renovat el seu contracte. El defineixen com un futbolista treballador i compromès, però consideren que no han tingut els resultats desitjats, que no ha marcat els gols que hauria d'haver marcat amb el Lleida Esportiu. En total n'ha acumulat 8 en la temporada i mitja que ha passat en el club del Segrià i ara es posa en òrbita de la Unió Esportiva Olot perquè el club olotí, doncs, des de fa temps, busca un jugador del seu perfil per completar la plantilla olotina. I també al llarg del mercat hem viscut amb sorpresa aquesta notícia. Ens l'avançava doncs, el blog del Gavà Havoc, que és un especialista en el grup tercer de la segona divisió B i en tot el futbol català, i ens explicava això, que Carles Mas doncs, estava a prova amb el Dinamo de Tbilisi, un equip de Geòrgia. Al final es veu que Carles Mas, el defensa olotí, no fitxarà per al Dinamo de Tbilisi, però això arriba, aquesta notícia, en plenes negociacions per la renovació del central per la Unió Esportiva Olot. I seguint unes categories més avall, en el futbol garrotxí, lamentem la notícia de que Manel Puigvert no seguirà com a entrenador del Camprodon. Manel Puigvert portava una llarga trajectòria a la banqueta del club ripollès, en total 14 temporades, ja l'anomenaven el Ferguson de la segona catalana, doncs feia 14 anys que Manel Puigvert estava a la banqueta del Camprodon. Al final d'aquesta temporada, per considerar que s'havia acabat una etapa, doncs tant entrenador com el club han decidit finiquitar la seva relació. I ens anem ara fins a la tercera i la quarta catalana per parlar de l'enfrontament de l'eliminatòria de Copa Catalunya que disputaven els dos campions garrotxins, el Besalú contra les Planes, en el camp de les Planes Hostoles. Al final, qui avança ronda és les Planes, que jugarà la propera ronda contra el quart. La tercera fase de la Copa Catalunya Amateur reparava un derbi garrotxí entre els campions de quarta catalana, les Planes, i els campions de tercera catalana, el Besalú. El partit, que es va jugar al Josep Guàrdia Rodà de les Planes, va arrencar amb un Besalú amb ganes d'imposar la seva superioritat. No va ser fins a mitja hora, però, que Genís Tenes va posar aquesta superioritat al marcador amb un autèntic golaç. L'alegria visitant, però, va durar poc, perquè Jordi Soler, dos minuts més tard, va aprofitar un refús per empatar el xoc. La primera part ha estat disputada. Hem vist bon partit, m'ha agradat l'actitud dels nanos, pensa que fa dues setmanes que no entrenem, i bueno, ens pensàvem que la segona part ells ens apretaria molt més, han pogut fer quatre canvis, nosaltres no, teníem el que teníem, i bueno, al final he vist que ells doncs, anaven una mica, no sé, o cansats, o una mica passotisme, i han tingut, bueno, doncs per poder fer algun golet, així a set, hem fet un gol més que ells i ens toca passar. La tornada de vestidors va dur diversos canvis al Besalú, amb l'entrada de pràcticament la meitat de nous jugadors de refresc. Això es va notar en el domini de la pilota i Martín Aguilar va definir de manera espectacular per posar-lo a dos. Tot i això, les Planes no es va rendir i 10 minuts més tard Ivan Güell sorprenia el segon pal per empatar de nou. El partit va entrar en un domini posicional i de la possessió dels visitants, però amb les ocasions pels locals. Albert Joanola va definir molt bé una gran passada llunyana passada a la mitja hora de joc i semblava que deixava el partit sentenciat. La primera part ha estat molt igualada, i molt competida, i en canvi la segona part ells ens han pogut enganxar en un parell de contraatacs que ens han fet mal. Ens havien posat per davant en el marcador i semblava que teníem el partit controlat, però amb dues contres cap al final del partit, doncs, amb dues jugades per banda d'ells, ens han pogut guanyar. Però les Planes encara va tenir temps de fer dos gols. El primer de nou de Jordi Soler en una gran acció dins l'àrea.
L'empat a 3 va deixar molt tocat el Besalú, que va veure com a pocs minuts pel final. Sergi Pagès sentenciava la remuntada, posant la pilota lluny de l'abast del porter besaluenc. Les Planes estarà a la quarta fase, mentre que el Besalú s'acomiada així de la temporada. Seguim en el futbol, anem amb el futbol base, perquè Sant Joan les Fonts tenia una cita important de la seva temporada en el Club Poliesportiu Sant Joanenc. Es tracta del Memorial Martí Soy, que es disputava en aquesta població. Anem a veure com va anar la jornada. Un any més i ja en van 14, el Club Poliesportiu Sant Joanenc de Sant Joan les Fonts va organitzar el Memorial Martí Soy, un torneig que es juga sobre la gespa natural del camp de futbol del municipi i en el qual es poden veure equips de tota la demarcació de Girona. Es tracta d'un torneig especial pel record a Martí Soy, un dels responsables de que Sant Joan les Fonts pogués gaudir d'un club de futbol. Aquest senyor Martí Soy, doncs, se'n cuidava del futbol, era el que ho portava tot, i des de que doncs, fa 14 anys que ens va deixar, i hem continuat fent aquest torneig. I ho fem tot per ell, perquè ell estava molt implicat amb el futbol, i va ser com aquell que diu que va arrencar el futbol aquí a Sant Joan. Aquesta 14a edició ha comptat amb menys equips que l'anterior, perquè a última hora han hagut 3 clubs que no han pogut assistir. Es tracta d'un torneig que influeix de manera positiva en tot el municipi. Bueno, aquí a Sant Joan ja ho veus, hi ha ambient, llavors aquí també porta una mica d'això al poble, perquè la gent es queda a dinar per aquí, algun restaurant, se'n beneficia una mica tothom. L'objectiu és seguir fent créixer el futbol de la comarca i que els nens i nenes gaudeixin practicant-lo. Això sí, sempre és del respecte i el joc net. I en futbol base, els equips tenien una cita important, alguns equips a la Garrotxa, a Andorra, amb el torneig MIC de futbol 7. I destaquem la participació del Besalú, de l'Alevi B del Besalú, que va ser capaç d'eliminar a tot un Olímpic Lyonnais, l'Olímpic de Lió, destacant aquesta fotografia del mateix torneig, centrant-se en les imatges dels jugadors del Club d'Esports Besalú. I la propera cap de setmana, el proper dissabte, dia 9 de juny, tenim una cita destacada també aquí a la ciutat d'Olot. Es tracta de la tercera edició del Futbol Biot, que ara es passa a dir Som Valors. Es tracta d'un torneig de futbol que intenta incentivar valors en les categories de formació i de promoció, com per exemple el respecte, la igualtat i també el companyerisme entre els diferents futbolistes. Anem a escoltar una de les organitzadores sobre què representa el torneig Som Valors. És un torneig de futbol educatiu amb valors. O sigui, nosaltres creiem que l'esport és una eina educativa que va més enllà de les aules, que permet ensenyar a tots els nens i nenes que estan creixent i s'estan formant com a persones habilitats socials i valors com el companyerisme, el treball en equip, la motivació, el compromís, la solidaritat. I a través d'aquest torneig, tal com diu el nom, Som Valors, el que volem doncs, és potenciar aquests valors, així com també la igualtat de gènere, la cohesió i la inclusió de tots els infants a la comarca. Passem a altres esports. Aquest cap de setmana Santa Pau va viure una competició peculiar. Es tracta de la primera Santa Pau Street Boulder, una competició d'escalada urbana organitzada per la Bloquera, el Consistori i el Patronat de Turisme de Santa Pau, que va reunir a una 80ena de participants. Els guanyadors absoluts van ser Roger Carreras i Carme Llimona. Escalant un entorn medieval. Això és el que una 80ena d'escaladors i escaladores van fer aquest dissabte a Santa Pau, en el marc de la primera competició d'escalada urbana del municipi i de la comarca. La jornada va ser extensa des del matí fins al vespre i des del consistori la valoració no podria ser millor. Nosaltres comptant arribar doncs, passar d'aquests 60 sobre un 100 pensàvem que era la xifra on ens havíem de moure per ser la primera vegada contents i llavors bueno, s'han marcat diferents blocs que en diuen ells o diferents zones perquè la gent ens entengui en diferents punts del nucli antic. Llocs més emblemàtics com pot ser la muralla del castell o l'església de Santa Maria o el portal del mar, llocs molt emblemàtics. En categoria absoluta masculina, el guanyador va ser Roger Carreras i en fèmines, Carme Llimona es va proclamar vencedora. Pel que fa a la categoria infantil, Marlí Coromina va quedar primer en nois i Maria Prieto en noies.
Els quatre guanyadors van ser premiats amb estades d'una nit en allotjaments del municipi. A més, el Santa Pau Street Boulder va servir per fer una simbiosi entre esport i patrimoni. Amb l'objectiu que la gent conegués una mica l'entorn que tenim al nucli antic i pogués gaudir d'aquesta escalada urbana amb un entorn medieval, ja que moltes vegades tenen que fer aquest tipus d'escalada en entorns més indoors, no? Una mica l'objectiu era aquest, posar en valor el patrimoni que tenim, que la gent pogués gaudir aquest magnífic nucli medieval que tenim i poder conèixer Santa Pau, la comarca de la Garrotxa i poder practicar aquest esport que tant els agrada. Amb tot, centenars de persones van poder gaudir d'un esdeveniment inèdit fins a la data a la Garrotxa, però que entre la bloquera, l'Ajuntament i el Patronat de Turisme de Santa Pau es mirarà de donar-li continuïtat. I ens anem fins a les Planes d'Hostoles perquè va ser un dels punts per on va passar el Campionat de Catalunya de Raids d'Aventura d'aquest 2018, en el marc de la prova La Garrotxa Salvatge. Hi van participar prop d'un centenar d'esportistes i per primera vegada en una prova pilot es van incorporar àrbitres en aquesta competició. Els vencedors van ser l'equip Aventura Experience, format per Isabel Gelada, Dani Gallardo i Juan Planas. El CatRide, celebrat aquest cap de setmana a les Planes d'Hostoles, és seu del Campionat de Catalunya de Raids d'Aventura de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Es tracta d'una competició multiesportiva on els equips, amb l'ajuda del mapa i la brújula, han de fer un recorregut proposat per l'organització que enllaça diferents disciplines esportives i proves especials. Els participants són persones molt preparades físicament per poder aguantar el recorregut i totes les hores de competició. Van estar 25 hores de competició, sense parar ni dormir, en proves de kayak, trekking, BTT, tir amb arc, orientació específica i slackline. Aquest any era Campionat de Catalunya, llavors són 25 hores non-stop, o sigui, en 25 hores els hem fet un recorregut per Susqueda, el Pantà, després hem anat per Cabrera, el Far, després hem anat a Rupit, Olot, i ara tornen aquí les Planes d'Hostoles i tornen a pujar a Sant Martí. La competició s'ha preparat durant mig any amb l'ajuda de 30 voluntaris que han fet els mapes, preparat els traçats i provat altres curses per conèixer el territori. Al final, els vencedors van ser l'equip Aventura Experience, els nous campions catalans. El Club de Patinatge Artístic Olot va celebrar dissabte la seva festa major amb el Festival de Patinatge Artístic que enguany arribava a la 33a edició. Va omplir el pavelló poliesportiu d'Olot en les dues sessions que es van organitzar i una de les sorpreses de la nit va ser en forma d'homenatge. L'escultora Rosa Serra va obsequiar el club amb una escultura pròpia de les seves mans. Per altra banda, el club va entregar el guardó Montsi de Casa d'Allà, que enguany va anar a parar a la regidora d'Esports, Mar Roca, de l'Ajuntament d'Olot. Fins a 170 patinadores es van exhibir al Festival del Club Patinatge Artístic Olot, davant un pavelló municipal d'esports ple de dalt a baix. Es va poder veure des del ball Soc Innocent de la temporada passada fins als Sense Opcions d'enguany, amb el que les olotines intentaran revalidar el Campionat del Món. A banda de les campiones d'Europa, es van poder veure actuacions individuals per parelles, tots els grups de show, els més petits, els juvenils i els sèniors. Vas sentir menys que un orgull molt gran, perquè a més, 170 patinadores, més les del Consell Esportiu, que, bueno, tot i que no són les del club, però també en certa manera ens les sentim nostres, bé, que estem fent una bona feina, els resultats em sembla que es veuen i són evidents, i per tant, doncs, escolta, continuar. Una de les sorpreses de la nit va arribar de la mà de l'escultora olotina Rosa Serra, que va obsequiar el club amb una escultura que vol homenatjar el patinatge de la ciutat. Segons Josep Segués, president del CPA Olot, s'instal·larà en un lloc preferent de les instal·lacions esportives. L'esport m'ha donat molt i m'està donant molt. Llavors, bueno, ja feia temps que m'adonava voltes això, de que doncs, ho podia fer el patinatge, perquè penso que, a més, jo des de que jo era amiga de la Montsita, ja des del primer moment, vaig veure com es va començar això, amb tanta il·lusió, amb tantes ganes, i arribar allà on t'han arribat d'aquesta forma és difícil.
Encara en clau d'homenatges, però aquesta vegada amb el CPA com a emissor, la regidora d'Esports, Mar Roca, va rebre el 15è memorial Montsita Casadellà. Em sento profundament agraïda i profundament afortunada. Des de l'any 2011 que vaig començar sent regidora d'Esports, també te n'adones que, a part de la política, pots fer d'altres coses. I jo crec que amb les patinadores i patinadors hi he passat moltes hores. De fet, sempre que puc les acompanyo i estic en el mateix hotel, sopo amb elles, estic amb elles i, per tant, crec doncs, que també s'han sentit que jo estava al seu costat i segurament doncs, per això m'han pogut avui doncs, obsequiar amb aquest memorial. El 33è Festival de Patinatge Artístic va servir també per presentar diversos balls inèdits que fins avui no havien sortit a pista. És el cas de Bollywood, Dormilegues, de les patinadores més petites del club, i amb música del grup Olotí, Teràpia de Xoc, Flors de Primavera i Cavallets de Fira, de les patinadores d'entre 8 i 12 anys. El festival es podrà tornar a veure íntegrament a Olot Televisió aquest dimarts a 2:15 de la nit, en una de les remissions programades. Passem a l'atletisme perquè Sant Esteve d'en Bas va acollir aquest diumenge la cursa Pícnic de Sant Antoni, una de les clàssiques ja curses de muntanya de la temporada de l'atletisme garrotxí. Tot i el temps complicat que estem visquent aquesta primavera, doncs la meteorologia va aguantar i l'organització va assolir un rècord de participants, 170. Joel Barcons i Mila Duran van ser els guanyadors de la cursa. Un cel amenaçador donava la benvinguda als 170 participants de la cursa Pícnic Sant Antoni de Sant Esteve d'en Bas. Sisena edició d'aquest esdeveniment organitzat per un grup d'amics i amigues del poble que servia per batre el rècord d'inscripcions. Al final, els núvols només van tapar el sol i van deixar una temperatura força agradable per una cursa de muntanya. 10 quilòmetres de recorregut amb 375 metres de desnivell acumulat, en una cursa que repetia el traçat de les anteriors edicions. Aquest any és la vegada que hem tingut més participació, em sembla que hem arribat a uns 170, vull dir, normalment voltàvem els 100, un centenar de participants i estàvem acostumats a això i bueno, estem molt contents de poder rebre més gent i això aquest any i que la cursa es faci una mica més gran. Se surt, són 10 quilòmetres, és una cursa bastant tècnica, molt de 100% muntanya, podríem dir. Se surt per aquí la muntanya de... Bueno, puges per la Coma, arribes fins a les Tres Creus, passes per Llosassos, puges per sobre el Coll de Bas, travesses per sobre els túnels, llavors tornes per els Prats de la Dou, acabem fent una miqueta de bicicarril i una altra vegada pujada i cap al Pícnic. No, és una cosa que m'agrada molt. El corregut només són 10 quilòmetres, un tros de pujada, un tros de baixada i... Bueno, el perfil a mi em va molt bé. M'agrada aquests curses curts i explosius. En categoria masculina, Joel Barcons va ser el primer de trepitjar la meta amb un temps de 49 minuts i 35 segons, seguit a 2 minuts i 52 segons per Jordi Roura. El tercer classificat va ser Òscar Flores amb un cronòmetre de 52 minuts i 49 segons. Bé, molt bé. El recorregut és molt maco, l'entorn és fabulós i és una cursa... curta, exigent, permet apretar en alguns moments, en altres descansar mínimament i bueno, és una mica trencacames, pujar, baixar, però molt bé, en general bones sensacions i molt bé, l'he pogut fer bé. En fèmines, Mila Duran va sumar un títol més al seu palmarès amb un temps d'una hora, 1 minut i 52 segons. Uns 2 minuts i mig després arribava la segona classificada, Laura Boix, i el podi el completava Sònia Mor. Bueno, aquest recorregut me'l conec una mica perquè està molt a prop de casa, sobretot el corriol que va des de Coll de Bas fins a Xanax, i com que hem enganxat un trosset, doncs tota aquella baixada més o menys ja me la coneixia, i vulguis o no, quan baixes pots anar més segura i guanyes una mica de temps. En Bernat és un nen de 13 anys, i des de bueno, el conec perquè conec el seu tiet, i durant la cursa tota l'estona el veia així al costat, i com bueno, s'ha apropat força a mi, doncs hem dit, va, enganxa't aquí i anem a acabar junts. Bueno, el jovent ja puja supervalents tots. La cursa Pícnic Sant Antoni amb el temps s'ha anat consolidant i en aquesta sisena edició ha fet un salt quantitatiu a nivell de participació, sempre però conservant la seva essència familiar. I seguim en el món de l'atletisme perquè moltes vegades parlem del vessant solidari de les curses i un bon exemple el tenim amb la Trepitja Garrotxa. Aquí, a través del seu compte de Twitter, ens han ensenyat
com han donat aquesta quantitat recollida amb l'última cursa disputada per l'Alta Garrotxa de 35.665 euros donats a la Fundació Albert Bosch de Noel Alimentària. Enhorabona, doncs, al Centre Excursionista Olot per poder recaptar aquestes quantitats i destinar-les, està clar, en fins solidaris. Passem en el món del triatló perquè Genís Grau ara fa una setmana va aconseguir un gran èxit. Es va quedar en primera posició del triatló de Mataró, aquí el veiem aixecant la cinta de la línia de meta i a més va contribuir a que el seu equip, el Prat Triatló, aconseguís la primera posició també de clubs de triatló gràcies a la seva victòria a Mataró. I repassem altres notícies esportives en format breu. Comencem pel món de l'hoquei, perquè aquest cap de setmana l'hoquei Olot ha acabat la seva trajectòria per la Nacional Catalana. I en concret ho ha fet aconseguint la setena posició, després de vèncer el Caldes per 11 gols a 3. D'aquesta manera, els homes de Miqui Ràfols completen una temporada fantàstica en aquesta setena posició. A més, s'ha de dir que l'equip que va eliminar del títol a l'hoquei Olot, el Barça B, ha aconseguit ser el campió definitiu de la Nacional Catalana. I seguim amb l'hoquei perquè tenim un olotí de nou a l'hoquei Lliga. Es tracta de Marc Julià, que ha fitxat pel Reus Deportiu. Aquest fitxatge ja el vam anunciar fa unes setmanes aquí a la banqueta d'Olot Televisió, però ara s'ha fet la presentació oficial. Aquí veiem el Garrotxí sostenint aquesta samarreta que portarà la propera temporada amb el Reus Deportiu. Un altre home que aconsegueix molts èxits és l'entrenador olotí Joan Lluís Albella. I en aquest cas, amb la selecció d'Euskal Herria, que també entrena, va anar a disputar la Copa de Mèxic amb la selecció basca i va aconseguir imposar-se a diferents combinats de l'Amèrica Llatina. Entre ells, els altres finalistes, que en aquest cas eren Puerto Rico. Els va guanyar a la tanda de penals. I un altre dels garrotxins que han aconseguit èxits aquest cap de setmana, en aquest cas la setmana passada, es tracta de David Garrigoles i Josep Arimany Masnou. Els darders garrotxins, membres de l'agrupació de darts de la Garrotxa, van aconseguir ser tercers per equips en el Mundial Top Gun de darts de Chicago. A més, Josep Arimany Masnou va ser tercer en la modalitat de cricket i David Garrigoles va acabar en la novena posició. Des d'aquí l'enhorabona i així ho valoraven els dos per aquí per la banqueta de la televisió. Una fita poder-hi anar i a més jugar a prop de bé i poder assolir objectius de... Tan sols poder-hi anar ja va ser un gran premi i poder jugar força bé, doncs, encara més. Inesperable. Ja. Tu dius que vas allà i dius, bueno, ja quedava entre els 30 primers de 300, amb el nivell que hi havia allà competint, doncs ja estava bé. Doncs tot el que ve de més és aprofitar-ho. L'enhorabona a Josep Arimany Masnou i també a David Garrigoles. Nosaltres acabem i tornem la setmana que ve, com sempre, per repassar l'actualitat esportiva garrotxina. Adéu-siau. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.